Tivissa, vila i municipi de la comarca de la Ribera d'Ebre. És un dels termes municipals més extensos de Catalunya i el segon més gran de la demarcació de Tarragona. Ens toparem amb exemplars de burro català. Animal en perill d'extinció, és una raça originària de la província de Girona. Hi han censats 400 exemplars a Catalunya. Aquest ruc és de raça robusta, de cabells negres i gran cap. Es caracteritza per la seva gran resistència. Pujarem al Coll de Maula i al Coll del Ventall, a uns 460 metres sobre el nivell del mar, on ens regalarem unes vistes infinites. Passarem per l'Ermita de Sant Blai del segle XIX, d'estil gòtic, edificada sobre el solar d'una altra de més antiga. Acabarem la ruta visitant l'Església Arxiprestal de Sant Jaume, declarada Bé Cultural d'Interès Nacional l'any 2014. Un temple on es barregen els estils gòtic, renaixentista i barroc. El més curiós i peculiar és la construcció al segle XIX de l'església nova al voltant de la vella. Per això una queda dins de l'altra perfectament visible i amb gran majestuositat.